El retorn del superxef. Hilari, exageres una mica amb el superxef. Te l'has llegit 1000 vegades, aquest llibre. I me'l llegiria 1000 vegades més. Ho sé tot, jo, del superxef. De vegades, després de llegir-me'l, m'imagino que aviat vindrà el superxef i em demanarà de ser el seu ajudant. I que ell i jo voltarem pel món oferint receptes saludables a tothom. Caram, aquesta sí que és bona! Això s'ha de saber! Última hora. El superxef vindrà a viure a la ciutat. Sí, ho he descobert jo, perquè ja sabeu que sóc una persona molt ben informada i encara us donaré una altra exclusiva. Ha sigut cosa de l'Hilari. Efectivament, hem parlat amb l'Hilari i això és el que ens ha dit. És veritat que seràs l'ajudant del superxef? Què? Jo? Què? Sí, no ho sé. Doncs des d'aquí només podem dir una cosa, que tota la ciutat t'espera, superxef. Ostres, tu! Hi ha pancartes i globus per rebre el superxef. Fins i tot han instal·lat un escenari perquè parli. I l'alcalde ha dit que si el superxef ve a viure aquí, farà fer una estàtua en honor seu. I teu també. Ai, la mare... I com els hi direm que no és veritat? No els hi direm? Ah, no? Si els hi fa tanta il·lusió que vingui el superxef, el que hem de fer és portar-los-hi. L'hem de buscar i convèncer que vingui a la ciutat. I qui ho farà? Nosaltres dos. Tu saps tot del superxef. Anem, vinga, va. No ho veig clar. Vols dir que el trobaran? No ho sé, però si no el troben, ens l'haurem d'inventar. Què? Se m'ha acudit una idea, però m'hi has d'ajudar. Va, som-hi. Sort que portava la motxilla plena de galetes, perquè, si tinc gana, aquí no hi ha lloc on comprar menjar. En vols una? No, gràcies. Pot ser que visqui aquí? Ves-ho a mirar. Jo t'espero aquí fora. Això no fa pel superxef, però si insisteixes... Ho veus? Ja t'ho deia. Res, aquí no hi és. Mala sort. Continuem, doncs. Està genial! Vols dir? I tant! Si la Misha i l'Hilari no troben el superxef, et faràs passar per ell. Només has de sortir a dir... Soc el superxef! Soc el superxef! I els hi fas un pastís o un pollastre al forn i llestos. Un pollastre al forn? Si no sé fer ni un ou ferrat! Mira, Gina, si la Misha i l'Hilari no troben el superxef, direm la veritat i ja està. Mireu, és el superxef! Veieu com tenia raó, el superxef! I ara què? Espera, Misha. He de parar un moment. Necessito una galeta. I d'on trec menjar, jo, ara? Ho sento, no puc més. Tornem a la ciutat i expliquem la veritat, que el superxef no és amic meu i que no vindrà a la ciutat. Vols dir? Tinc tanta gana que sembla que m'hagi empassat una canonada embossada. Molt bé, budellets. Feu un soroll espectacular. Vols que els meus budells facin soroll? Sí, Per això m'has amagat les galetes? Has sigut tu, oi? just a la fusta. Però per què? Quin és el superpoder del superxef? Quan sent que algú té gana, apareix com un llamp i li dona consells per menjar sa. Quan sent que algú té gana, com tu ara mateix. Que surti el superxef! No podem esperar la Misha i l'Hilari. La gent vol veure el superxef. Però jo no ho sóc! Va, que ho faràs molt bé. Jo t'ajudaré a cantar la cançó. La cançó? Quina cançó? Mare meva, ara mateix voldria fondre'm. Tranquil, lloguets. El superxef és aquí. Ai, El superxef és a casa meva? Espero que aquell cuiner de pa sucat amb oli no m'embruti la cuina. Ho em sentirà! Bon dia a tothom. Soc el superxef i he vingut a donar-vos uns quants consells per menjar sa. Plàtans, pomes, taronges i mandarines. En aquest bol hi ha un munt de vitamines. Faig peix i carn a la planxa, que cauen bé dins la panxa. Perquè heu de saber que... Sóc un superxef en un
res i no res. Sóc un superxef i no m'estic de res. Sóc un superxef en un res i no res. Sóc el superxef i no m'estic de res. I això és tot. M'agradaria quedar-me més estona a la vostra ciutat, però ara me n'he d'anar. Si teniu preguntes, les podeu fer al meu gran amic Hilari, que ho sap tot del superxef. Té, Hilari, aquest pastís és per tu. Que guai! Ha sigut genial! Ei, que encara portes el bigoti. Et felicito. Semblaves el de veritat. I has cantat molt bé. No ha cantat pas el Llorenç. Era el superxef autèntic. No m'ho puc creure. Tasta això. Tens raó. El Llorenç no faria mai un pastís tan deliciós. Ei, no us l'acabeu tot. Deixeu-me'n una mica. No pateixis, Hilari. Si et quedes sense i t'agafa gana, saps qui vindrà de seguida? El superxef!